Fins al curs passat els recursos han anat augmentant de forma, jo crec que única a l'Estat i a bona part d'Europa. S'ha reduït senzillament perquè la pressió de l'arribada d'alumnes ha baixat. Un projecte col·laboratiu en xarxa que es diu El Voltem pel Món. Aleshores, al final del curs, i ho vam fer dijous de la setmana passada, hem fet un gran acte central i vam acabar composant tots un mural amb un mapa del món amb anècdotes tan gratificants, diguem-ne, professionalment, com una nena que em diu no, jo el porto partit al gomet perquè el meu cor el tinc a Brasil i a Catalunya, però jo crec que ens hi jugàvem molt més com a societat. Pensa que han arribat a Catalunya tants alumnes com tants alumnes havien arribat a l'estat francesa en el mateix període, però només a Catalunya, en un període tan curt de temps. Clar, això s'entoma d'una manera amb recursos o clar, una cosa és que jo que et digui 2 alumnes, 3 són assumibles, 25 no són assumibles.